Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La tan reclamada CB60 ja està més a prop. Gandia pressiona per a poder retornar el deute local de forma més còmoda. La Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Infraestructures i Territori ha aprovat definitivament el projecte bàsic de la connexió de la CB60 amb la Nacional 332 en el tram Palma de Gandia-Gandia. L'objecte del projecte és finalitzar l'execució de la CB60 mitjançant la seva connexió amb la Nacional 332 i amb l'AP7. La infraestructura té una longitud total de poc més de 7 quilòmetres i s'estructura clarament en dos àmbits funcionals. Un primer tram de connexió del segment d'autovia existent amb l'AP7, amb característiques d'autovia, i que tanca l'important eix vertebrador en les comarques d'interior. I un segon tram des de l'AP7 fins a la Nacional 332 de caràcter més comarcal. En buscar reaccions al respecte d'esta important obra, el diputat autonòmic del PP, Víctor Soler, a més del vicepresident de FAES, Ramon Soler, s'han felicitat per esta aprovació, que acosta l'execució d'esta carretera. Així pensem que no és sort de la Generalitat la que intervé en això. Està el Ministeri, que té que fer les connexions a l'AP7 i a la Nacional 332. I ahí jo crec que és on tinguem que fer més força entre tots, perquè quan més a pressa vagi la solució del Ministeri, molt més a pressa anirà la de la Generalitat en la CV60 i molt més pront tindrem el projecte. Plataforma per l'Horta de la Safor ja ha anunciat que presentarà un recurs per a intentar paralitzar l'obra. Un dels representants d'aquest col·lectiu cívic, Rafa Terol, ha assenyalat que ara tenen un mes per a recórrer i en això estan treballant. Gandia pressiona per a poder retornar el deute de l'Ajuntament de forma més còmoda. L'alcalde de Gandia acudia a Madrid fa uns dies per a entrevistar-se amb els càrrecs de Ministeri de Política Territorial i ADIF. En concret, José Manuel Prieto es trobava amb el secretari d'Estat de Política Territorial, el valencià Arcadi Espanya, al qual se li ha sol·licitat flexibilitat per a retornar el deute de l'Ajuntament de Gandia, atès que estem subjectes a un pla d'ajust, a més de poder augmentar les inversions. El socialista ha qualificat el viatge a la capital espanyola de productiu perquè fa DIF, l'entrevista era a Manchel Contreras, president de l'empresa ferroviària, al qual se li ha proposat poder gestionar l'entorn de les infraestructures del tren per a fer espais més amables i integrats a la ciutat. En aquest sentit s'ha demanat la millora de la imatge de l'estació de Renfe de Gandia, mantindre el servei d'intermodal d'autobusos, els accessos d'emergència que requereix l'estació, a més d'un nou conveni de l'estació del Grau, per a incorporar una nova oficina de turisme. Els contem ara la situació que pateixen des de fa 2 anys veïns d'una comunitat de Gandia, i és que tenen 2 narcopisos en la seva escala. Una de les veïnes afectades ha estat aquest matí en el Hoy por Hoy Gandia de Ràdio Gandia Ser per a contar que tenen por. Els narcotraficants i persones dependents no respecten horaris i destrossen les zones comunes de la finca, que està situada en el carrer Pintor Segreyes, en la zona coneguda com les 500 de Gandia. Els veïns asseguren que han presentat diverses queixes davant l'Ajuntament, també policia local i nacional, però ningú ha actuat fins al moment. Oliva incorporarà una nova flota de contenidors. És una de les accions previstes en el nou contracte de recollida de fem i neteja viària posat en marxa l'1 d'agost de 2023. La setmana passada, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, va viatjar, junt amb el regidor de Serveis Públics, Álvaro Sánchez, fins a Galícia per a visitar una de les empreses que fabrica contenidors a Espanya. Un viatge exprés que va servir per a comprovar les característiques del producte. Contents perquè vam veure com es treballa, en quin material estan els contenidors, quina duresa tenen, perquè és molt important, perquè són contenidors que va fer-se una gran inversió a molts anys. I sobretot el manteniment. Molt important en aquest cas per a mi, perquè el nou és molt bonic, però al cap del temps s'estropeja.
Pastor també s'ha pronunciat sobre la investigació de la Fiscalia sobre una possible extracció il·legal de 6,6 hectòmetres cúbics d'aigua del riu Bullent en la marjal Pego Oliva. S'estimen danys d'11,8 milions d'euros a més de danys d'àmbit ecològic i químic i de conservació dels hàbitats i espècies. Nosaltres no tenim coneixement de res, però jo entenc que la Confederació enviarà tots els informes i peticions a la concessionària, con lo cual nosaltres ahí de moment estem al marge, estarem esperant i ja serà la Fiscalia la que vagi a dir-nos per on tenim que anar. Nosaltres tenim que venir per a que tot siga segur i que totes les parts complisquen. De no ser així, pues tindrem que sentar-nos tots junts i a veure què està passant. I crideu amb mi que ja estem en falles! Visca Tavernes, visca València i que visquen les falles! Així va ser el moment en què la fallera major de Tavernes de la Valldigna, Gemma Altura Alonso, donava el tret d'eixida al més faller, tota una vesprada en la qual no va faltar la germanor, la música i l'emoció. Després de recórrer els carrers de la ciutat i arreplegar a la fallera major, les sis comissions i la junta local fallera es reuniren a la plaça major per viure la crida, un acte que enguany va vindre amb sorpresa. L'alcaldessa Lara Romero va entregar per primera vegada les claus de la ciutat als fallers i falleres de Tavernes. Era una qüestió ja personal, perquè jo sóc fallera des de benvenuda i aquestes coses fan que al final la ciutat s'entregui als fallers i les falleres perquè fan de la ciutat que vibre amb la il·lusió, la emoció, els colors, la pólvora, la màgia, la sàtira, i no podia ser d'una altra manera en un any tan bonic. Amb emoció, la fallera major recollia les claus de la ciutat en representació de totes les comissions i començava el seu discurs per anunciar que Tavernes ja està en falles. Jo avui la veritat és que estic dalt d'un nuvolet, perquè realment pues, jo sóc fallera des que vaig néixer, he viscut moltes crides, però mai esperava viure el que he viscut avui, veure des del balcó a tota la gent, a tot el teu poble, als fallers en els que has conviscut tota la vida, ha sigut espectacular. Després de veure la crida que hem tingut, ja estem nerviosos ja per començar. Ara sí que sí, Tavernes de la Valldigna té el cor encès en flama. El club de futbol Gandia juga d'este cap de setmana una nova jornada en la que ha trencat la ratxa negativa de dos derrotes consecutives que portava després d'enfrontar-se al primer i segon classificat. D'este cap de setmana ha jugat front a tot el contrari. El colista del grup 6è de tercera ref ja ha vençut, això sí, amb més fortuna que futbol, amb més il·lusió que realment qualitat en les cames de jugadors del club de futbol Gandia. El partit, que en la primera part no va portar completament res ni a un costat ni a l'altre, ni al Silla Club de Futbol ni al club de futbol Gandia, en la segona part ho va donar pràcticament tot. Als 3 minuts de l'inici del segon període, el conjunt local, el Silla Club de Futbol, anotava un autèntic golaç que posava l'1-0 al marcador. Durant tota la segona meitat, el partit va anar amb esta derrota momentània fins a que, a falta de 5 minuts, un penal claríssim l'anotava Escudero i minut i mig després Víctor Segura posava l'1-2 al marcador definitiu per a donar una alegria, almenys inclosa amb fortuna, als jugadors del club de futbol Gandia, que com ja saben porten 2 mesos sense cobrar i sense avisos de que arriben els ansiats diners a curt termini. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.